Regalimes per la finestra entre passades de frenada. Entre passades de frenada no creus en gaires miracles. No creus en gaires miracles entre murs i desastres. Entre murs i desastres et fas trampes constantment. Et fas trampes constantment a la carretera que ets. A la carretera que ets hi ha un collage amb tots els improbables.